La Naomi és un robot humanoide que et saluda quan tu li dius hola. Va en la direcció que li indiques i t'entén quan dius sí i no amb el cap. Tot això s'ha pogut comprovar a l'experiment científic que s'ha fet aquest dijous a la Torre del Fanal de la Garriga, un assaig que pretenia comprovar el sistema de reconeixement gestual d'aquest robot. Equipat amb una càmera, analitza els moviments i el llenguatge no verbal de les persones, els compara amb uns que té pregravats i respon. Per què assenyalar? Perquè les persones ens comuniquem molt amb llenguatge no verbal. Llavors, més que dir, porta'm allò que està al costat de no sé què, que tal. No, tu assenyales i el robot va i no tenir per què saber quin objecte és aquell. No, només sabent que allò és un objecte, doncs ja podria interactuar. I llavors, doncs, això, doncs, com que nosaltres fem molts gestos per parlar, doncs és interessant que si volem tenir algun dia robots a casa, aquests robots puguin entendre els gestos i sobretot que siguin naturals. L'experiment també ha passat per l'Institut Vila Romana, el Casal d'Avis o el Casal de Joves. Amb els resultats obtinguts s'escriurà un article que s'enviarà a una revista científica. Els que participen a l'experiment es mostren sorpresos del fet d'interactuar amb un robot. Crec que és molt emocionant, bueno, i que gràcies a això podem canviar una mica el futur i poder que es facin, els robots aconsegueixin a fer-nos coses que nosaltres no haurem de fer i coses així. Penso com tecnologia pot fer que un robot et digui hola o que et parli, que faci cas del que diguis tu. L'estudi es fa entre el grup d'anàlisi automàtic del comportament de les persones de la Universitat de Barcelona, del grup de recerca en enginyeria i coneixement de la Universitat Politècnica i del Centre de Visió per Computador.